Bé, bon dia a tothom. Avui presentem una campanya de comunicació pel comerç local. Una campanya de comunicació que ens hagués agradat presentar-la en un altre moment, que no fos en una part de negocis obligats a tancar, una altra part amb restriccions, però ha vist que estem en aquest moment encara hem cregut més necessari forçar aquesta presentació, que ja estava prevista, però creiem que encara és un moment més adequat per presentar-la davant de les dificultats que està passant el sector del comerç, el sector de la restauració i dels bars. Per tant, d'aquí és una campanya que s'està treballant junt amb Som Sant Sadurní i la part de comerç de l'Ajuntament, que ja estava prevista, com dic, amb aquesta campanya bastant avançada al Nadal per començar a calentar motors de cara a aquest tram final de l'any. Teníem molt clar que havíem de fer un missatge de sensibilització al comerç local. Aquí m'agradaria recordar que la memòria a vegades la tenim petita, però el comerç de proximitat va ser el que ens va salvar a moltes famílies i a moltes persones al moment de tancament, fent arribar els seus productes a casa seva. Per tant, el que demanaria és que ens en recordem sempre del comerç local, del servei que fa i de la proximitat a les persones. D'aquí ve una mica el nom de la campanya, que se li ha posat Comerç de Vida, Comerç de Vila. Amb dues, el Comerç de Vida queda clar, una mica amb aquesta explicació que he fet, és una mica per la vida de les persones, les cases, però a més, una part molt important, que és la vida que dona al carrer el comerç. Hi ha dues parts, la vida personal i la vida que el comerç dona al carrer. Estem veient Sant Sadurní no és un cas d'excepció, locals que es van tancant als centres del poble, però volteu per pobles de la mida o per capitals de comarca, i és una situació que s'està repetint, però aquí hauríem de donar una imatge positiva i entenem que el comerç està fent molts esforços per superar aquesta situació, i el que podem fer com a administració, el que podem fer és acompanyar amb aquests comerços en aquests moments difícils i agrair-los que sempre que se'ls demana sempre hi són. Com he dit, l'objectiu d'aquesta campanya seria comunicar els avantatges i l'aportació que porta el municipi, com he explicat i que crec que l'eslògan reflecteix molt bé. I la campanya que s'ha preparat està basada en 5 testimonis de reals que compren habitualment a les botigues de Sant Sadurní i al mercat. Aquesta campanya engloba tant la promoció del comerç com la promoció del mercat de Sant Sadurní, que recordem que fem els dijous i els dissabtes. Només un petit incís, sabeu que hi ha unes mesures addicionals en aquest temps, però des de l'Ajuntament s'ha decidit mantenir totes les parades operatives i l'únic que s'han pres són mesures per controlar els aforaments. Per tant, l'afectació comercial dels dijous i el dissabte es manté l'obertura de totes les parades i creiem que les mesures per controlar els aforaments doncs serà suficient. Aquesta campanya tenia que tenir un objectiu, que era que s'identifiqués plenament Sant Sadurní, les accions de compra, que fos un missatge positiu, que hi hagués una càrrega emocional, però jo crec que s'ha aconseguit, i aquí m'agradaria felicitar els que han anat coordinant la campanya, que evidentment després veureu el vídeo promocional, però ha trencat una mica els tòpics que s'estaven fent en tots ara d'aquests vídeos, que eren molt copiar i pegar, per veure que digui l'expressió, d'aquesta emotivitat i que tocava aquesta part de sensibilitat. Evidentment, aquí amb les accions de compra també es toca aquesta sensibilitat i veureu que és molt proper i molt personal, però li dona un tarannà diferent a les campanyes que estem acostumats a veure per les xarxes últimament. Aquesta campanya, com he dit, fa referència a tot l'engranatge de la compra del municipi. Evidentment, també surten elements que Som Sant Sadurní, com són la targeta que l'està promocionant per la part de Som Sant Sadurní, i elements identificatius de la bossa, que és un reclam que fem servir en el moment de compra. També aquesta campanya jo crec que dona possibilitats que tingui continuïtats posteriorment, o sigui, no és una campanya que neix ara i s'acaba, sinó que se li pot donar continuïtat.
Aquesta campanya està prevista que durarà del 22 d'octubre al 29 de novembre i els elements de difusió constarà d'un vídeo promocional que durarà uns 60 segons, que ara el veurem, i després hi haurà unes versions curtes de 15 segons que s'aniran retransmetent per les xarxes. A part d'aquesta part de difusió a les xarxes, hi haurà una part d'opis i banderoles que es col·locaran a partir d'aquest vespre en diferents zones del poble, cartells de totes les botigues del poble i enviament de domicili d'un marxandatge amb la imatge de la campanya i amb l'originalitat que aquest enviament a domicili és un cartró que doblarà, serveix per guardar una mascareta, amb la qual és un enviament de publicitari però que a més té una utilitat molt clara en aquest moment. Després també, evidentment, estarà recolzada amb anuncis als mitjans i tota la part de comunicació de l'Ajuntament, doncs, mirarem de reforçar el màxim possible perquè arribi el més lluny possible aquesta campanya. Com a detall, veureu que hi ha moments que, és una cosa més tècnica, que hi ha moments que surten amb mascareta per respectar el moment sanitari, tota l'opció de compra l'estan fent amb mascareta, però després quan surten també perquè s'entenguin més bé el missatge, veureu que surt el que fa l'acció de compra sense mascareta. En resum, després si algú vol algun aclariment, és una campanya que neix amb un objectiu molt clar, de promocionar el comerç de Sant Sadurní, donar-li suport. És una campanya que ens hauria agradat fer en un moment normal, que també l'hauríem de fer, però aquesta vegada encara té més importància, per la importància que ja veníem de les dificultats del comerç, però a més ara afegit amb la dificultat de la pandèmia. Per tant, és una campanya que esperem que recordi la gent de Sant Sadurní que el comerç de la vila i el comerç de vida que estem parlant està al costat seu i que se n'en recordi que sobretot canviem aquesta tendència perquè si no anirem també cap a un comerç insostenible. O sigui, aquest tema de comerç, de distribució de paquetets i de compres per internet sabem que està triomfant, però que és un comerç que mata la vida al poble. Per tant, m'agradaria molt clar aquest objectiu d'aquesta campanya, que és donar-li vida al comerç i al comerç donar vida al poble.